Cada cop més petites empreses, i no tan petites, deuen la seva existència al cloud computing. Dissenyen normalment un servei ja pensat directament per a ser servit, utilitzat i explotat en online. Sense el cloud seria difícil pensar ja no en les solucions que aquestes empreses ofereixen, sinó en poder créixer ràpidament si els seus serveis tenen èxit o regular a la baixa la infraestructura que necessiten quan les previsions no són les esperades. Aquesta infraestructura elàstica, connectable o desconnectable ràpidament i a necessitats de l'empresa és el factor clau de l'èxit del cloud computing. De tot plegat en parlarem amb un tècnic i membre d'una empresa, d'una d'aquestes empreses que es diu Eduard Jiménez. Elasticitat en el cloud, avui a Mossega la Poma. Aquí comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. Des de la xarxa i també a la ràdio, Mossega la Poma. Des de la Universitat Politècnica de Catalunya, benvinguts a Mossega la Poma, un programa on parlem de cultura tecnològica i moltes coses més. A l'edició i control, el senyor Albert González, que no ens pot dir res, que està lluny avui. Avui no té micro. Pot dir des de lluny? Redactor en cap, senyor Coque López. Bones, què tal? Molt bé, senyor. Fora de les trinxeres i avui ja present, senyor Raül Arribas. Hola a tothom, tot i que ho he intentat per tots els mitjans que no estigués present. Ja en parlarem. Sí. Friki Commander, doctor Marc Alier. Hola, Tomàs. Qui està avui absent, el senyor Raimon Lapuente, el nostre productor, i qui us parla, en Tomàs Manzanares. Escolta, Tomàs, avui estic molt content. Què passava? Jo no, jo avui et mataria. Avui estic content perquè és que amb en Coque ens hem tirat al matí de compres. Sí, hem anat a comprar maquinetes. Hem comprat micròfonos, hem comprat peus de micròfono i tenim un lío muntat en el meu despatx increïble. Per això és molt probable que avui no pot ser res. Estem estrenant estudi, que de moment ara és més un estadi que un estudi. Avui hem de dir que avui és podcast de rodatge. Estem de proves. Després de tants anys tornem a aprendre. No li parleu als oients perquè aquest podcast l'escoltarem nosaltres. No es gravarà avui. No sabem. Allà surt els xirimbolos i em sembla que estem saturant, ja en aquest episodi parlem amb l'Eduard Jiménez, membre de Mtrix, un servei web que et permet fer senzilles enquestes de valoracions online i abstreure'n resultats. També tindrem tertúlia Mossegui, com cada setmana, amb els temes d'actualitat. Què més tindrem avui? Quina secció tenim avui? No, que estigueu amatents perquè avui anunciem un nou sorteig Mossegui, sí, i avui tenim secció friki. La secció friki, d'en Ludo. A veure si tot això ho podem arreglar. Saludem totes les emissores locals que remeten Mossega la Poma a les seves respectives graelles. Com sempre, un plaer compartir amb tots vosaltres a aquesta hora. A Mossega la Poma ens encanta que ens escoltis cada setmana, a casa, al cotxe, al gimnàs, a l'estació espacial. I a banda de la xarxa, ara també envaïm les zones electromagnètiques de la freqüència modulada. Si vols que Mossega la Poma s'emeti a l'emissora de ràdio de la teva ciutat, només ens ho has de dir. Ens trobaràs a cultura@mossegalapoma.cat. Molt bé, saludem a l'Eduard Jiménez. Hola, Eduard, benvingut. Hola, bon dia. Avui t'ho fem passar... Sí, primer de tot, disculpes, Sí. Horrible. Sí, avui és menys professional del que de l'habitual. És més divertit. Això segur. Molt bé, Eduard, explica'ns una mica la teva trajectòria vital, professional, què fas a Mtrix i a què es dedica Mtrix. Sí, comencem per aquí. Mtrix ho he dit bé, oi? Sí, Mtrix. Vale, estupendo. Jo soc d'aquí de la casa, de la UPC, enginyer tècnica en informàtica de sistemes, i bé, després de passar de becari enginyer de sistemes per aquí a Barcelona, Genuïne, Capside, em va sortir feina a Madrid, vaig anar a treballar a 20, on vaig estar 3 anys. A 20? A 20, sí. Que és Zero Cloud. Allà tot comprat a ferro, va ser una experiència, excepte un projecte que vam fer, que a més és molt curiós, vam fer un projecte per fer transcoding de vídeo i just avui he vist que ho ofereixen com a servei i va ser un horror. Bueno. Sí. Però d'aquestes experiències se n'aprèn molt. Sí, és una experiència molt bona. Sí, un segon només, trencarem la quarta paret un cop més. Si veieu que algú es calla o alguna no penseu que és que s'ha quedat en blanc, sinó que estem aquí amb problemes de cables. Hi ha algun mòbil que està... A vegades, si algú es calla és perquè ha passat alguna cosa per la taula. Avui els mòbils en modo bio. Exacte. Molt bé, doncs...
I deies que havies estat a 20 i ara a Entrix. Sí, i això, al cap d'un temps a 20 vaig decidir deixar-ho, intentar emprendre per la meva banda, i així, el 2011 vaig començar a treballar en el que és avui dia Entrix, portem un parell d'anys. Vam tindre la sort de ser acceptats a Wayra, que és l'acceleradora de startups de Telefònica, trobar un bon soci que s'encarrega tota la part més comercial, administrativa, tot això que a aquests friquis no ens agrada. Us dediqueu a desenvolupar, que és el que us agrada, i a fer producte. A fer producte, sí. I a dia d'avui doncs, estem presents a més de 500 establiments, a 14 països, perquè bàsicament nosaltres el que fem és ajudar el comerç tradicional, hotels, restaurants, botigues, a saber el que opinen els seus clients. Tot va sortir d'una experiència que vaig tindre amb la Renfe i va ser l'enquesta en paper no l'omple ningú. El que hem fet és que sigui en 30 segons, escanejant un codi QR o teclejant una URL amb el mòbil i responent a 5 preguntes amb neutral, bé o malament. Sí, m'agrada molt perquè el vostre sistema, a més, és per coloraines, és vermell, groc o verd, no? Efectivament. I només amb allò i les 5 preguntes o les que vulgueu posar, se n'abstreu un munt d'informació. Sí, nosaltres el que fem és anar... Bueno, aquestes preguntes